El desenvolupament de l'agricultura i el coneixement cada dia més gran de la terra ha fet que Semillas Fitó presenti el tomàquet Nipo, guanyador del Premi Talent en Alimentació i Begudes, amb unes característiques excepcionals. Que intentem portar fruites i verdures als consumidors. Fruites i verdures que realment apreciïn els consumidors, que tinguin més sabor o que tinguin alguna característica que puguin apreciar. I alhora Future forma part de la nostra empresa, un projecte de la nostra empresa, i la nostra empresa té com a propòsit voler transformar l'agricultura, fer una agricultura més sostenible a través de fer les explotacions dels nostres agricultors més rendibles. Núria Anna Sales, responsable de l'àrea de producció de la Wellcome Talent Society, va destacar la novetat que suposa per al mercat tenir productes tradicionals presentats d'una forma innovadora i trencadora. Ara volíem treure un concepte totalment transgressor i diferent. I hem creat un tomàquet, que la diríem tomàquet fondant, que tu te'l poses a la boca i es fon literalment a la boca. I tant a nivell del canal restauració com a nivell de consumidor està agradant molt. És un concepte totalment de tomàquet. Nipo és un salt endavant quant al gust i textura. És un nou concepte de tomàquet fondant inexistent fins ara que ja han recomanat els millors xefs i que esdevé una nova oportunitat per al sector de la restauració i la gastronomia. Nipo s'endú el Premi Talent Cambra en la categoria d'alimentació i begudes.